l'illa d'Anglaterra vivia un excel·lent cavaller, Guillem de Baroi, dedicat tota la vida a les justes, que quan es va fer gran va decidir abandonar les armes i anar en peregrinatge fins a Jerusalem. Quan va tornar feu córrer la veu que estava mort, perquè volia fer-se monjo. A Baroi, on tornà d'incògnit, perquè allí volia acabar els seus dies com a ermità, tothom plorà la seva mort. El rei Moro de Canàries envià un exèrcit a Anglaterra. El rei anglès tingué una aparició, el seu regne seria salvat per un ermità. Així va ser com Guillem de Baroi va tornar a vestir les armes. Tot el que sabia ho va posar al servei del rei i va lluitar contra el rei de Canàries. Després de guanyar, i encara que s'havia desvelat la seva identitat, tornà a fer vida d'ermità. El rei d'Anglaterra convocà juntes per celebrar el seu matrimoni. Un grup d'amics decidia anar a rebre l'ordre de cavalleria, però un d'ells, Tirant lo Blanc, es va perdre i va fer cap on vivia Guillem de Baroi. Aquest el va acollir i el va alliçonar en les obligacions del cavaller, amb la condició que després de les bodes li explicara tot el que havia fet. Tirant tornà on vivia d'ermità, però va ser el seu cosí, Diefebus, qui contà les gestes del nou cavaller. Va contar moltes de les accions que Tirant va protagonitzar i que el convertiren en el millor cavaller. Tirant lluità amb molts cavallers. En una ocasió, demanà a una dama, la bella Agnès, un fermall que portava al pit. Per la vostra gran bellesa, seria un honor portar el vostre fermall al coll, encara que tinguera que combatre. Per una cosa tan senzilla vos jugueu la vida, però per no quedar com una mala doncella s'atreve. Ella li concedí i permeté que l'agafés amb les seues pròpies mans. Tirant agafà el fermall i a l'endemà el senyor de les viles Hermes el va reptar. Cavaller, has sigut massa atrevit per tocar el cos tan glorificat d'Agnès i de fer una petició tan desgraciada. Gràcies a les atencions de la bella Agnès, Tirant es va recuperar. 2 mesos després, un ferotge gos del príncep de Gales es va braonar sobre Tirant, que en una lluita sense armes matà el gos. Lluità contra gegants, contra ducs i reis i sempre així vencedor. Acabades les festes, el rei d'Anglaterra va instituir l'ordre de la garrotera, anomenada també de la lligacama, perquè un dia una doncella anomenada Madreselva va perdre la lligacama a prop del rei, que la recollí i va decidir lligar-se-la damunt la mitja, on la va portar durant 4 mesos. El rei, per criticar els mals pensaments, creà el lema de l'ordre. Finalment, Tirant Diefebus i els altres cavallers s'acomiadaren de l'ermità. Anaren cap a Nantes i uns cavallers francesos els explicaren que els musulmans, ajudats pels traïdors genovesos, pretenien conquerir l'illa de Rodes. Tirant, per aconseguir ajuda dels cristians contra els turcs, es dirigí amb Felip, el fill babau del rei de França, a Sicília. Allí, com Tirant aconseguí que no s'adonaren que Felip era un beneït, la infanta Ricomana s'enamorà del príncep francès. Ja a Rodes, Tirant aconseguí portar menjar als habitants de l'illa i amb l'ajuda del mariner Cataquefaràs va impedir que fos conquerida pels maometans. Perseguí les naus del soldà i en feu una gran destrossa. L'illa de Rodes estava alliberada. Tirant embarcà cap a Jerusalem i Alexandria, on alliberà captius cristians i tornà a Rodes i a Sicília. A la cort siciliana hi havia uns ambaixadors francesos per tractar el matrimoni de Felip i Ricomana. Ricomana no estava segura d'haver encertat bé el marit i posà a prova el príncep, que per casualitat va fer creure que pels seus actes era ben bé un fill de rei. El soldat del Caire i el gran turc atacaren l'imperi grec. L'emperador de Constantinoble demanà ajuda al rei de Sicília. Tirant amb parents i amics partí cap a Constantinoble, on trobà la cort en la més greu aflicció, perquè havia mort l'hereu de l'imperi. Tant l'emperadriu com la infanta Carmesina com les altres dames passaven els dies enclaustrades. A l'emperador, Tirant entrà a la cambra i ordenà obrir les finestres. Carmesina, que per la calor tenia la camisa mig descordada, mostrava espig i Tirant s'enamorà immediatament de la seva bellesa. Amb por de no ser correspost, es mostrava trist. Digueu-me, capità, quin era el mal que la vostra persona sentia? Senyora, la imatge que veureu em pot donar mort o vida. Per declarar el seu amor, Tirant li donà a Carmesina un espic. La princesa s'admirà de com sense dir-li res un cavaller es podia declarar a una dama. Poc després els informaren que la guerra amb els turcs s'estava fent molt de mal i Tirant hagué d'anar a la lluita. Va ser una batalla molt dura, però els cristians van obtenir la glòria. Durant 3 llegües perseguiren i mataren turcs. El rei de Chicte va ser fet presoner i degollat.
Finalitzada la batalla, Tirant va veure Carmesina. Estefania, que s'havia enamorat de Diafebus, proposà una solució perquè les dues parelles passaren la nit junts. Laerdemavida, una altra doncella, contà l'endemà un somni. Havia vist com Tirant feia propostes amoroses a Carmesina, la qual es resistia i li demanava paciència. Finalment, acaba cedint als encants del cavaller. Els turcs atacaren per la mar. Tirant va veure la nau de Gran Caramany i la va investir amb la seua. El combat va ser molt despietat. La nau del capità estava plena de gent i quan els turcs atacaven sempre ferien algú. Les naus lluitaven contínuament nit i dia. En aquelles dues naus van morir molts soldats. Quan el Gran Caramany va veure que cada vegada eren més gent, va agafar la caixa de les joies i la seva filla i les va tirar a la mar. Ell i el rei de la sobirana Índia es van xitar allí tot esperant la mort. Tirant va arribar a Constantinoble triomfalment, amb el Gran Caramany i el rei de l'Índia presoners. A Constantinoble, Tirant pogué entrar a la cambra de Carmesina, però foren sorpresos per l'emperatriu. Tirant, per no ser descobert, es llançà al terra i li tiraren roba per sobre. Les doncelles es posaren davant de l'emperatriu per a que pogués eixir de l'habitació. En eixir va veure com s'aproximava l'emperador i hagué de tornar a entrar ràpidament. Quan l'emperador i l'emperatriu se n'anaren, Tirant es llançà sobre la princesa. Però quan les doncelles l'agafaven, estirà el peu i el posà per sota la falda. Tirant cobrí la part de la calça en què havia tocat la seva estimada amb pedres precioses. En una altra ocasió, Laerdemavida amagà Tirant en la cambra de la princesa, amb la intenció que aquest la veiera mentre es dutxava. Laerdemavida tocava la princesa mentre Tirant la mirava. La doncella anava preguntant-se on estava Tirant, que ella la besava en el seu nom. Oh, senyor Tirant, i on sou vos ara? Com és que no esteu ací per poder veure i tocar la cosa que més estimeu en aquest món i en l'altre? Mira, senyor Tirant, vet ací els cabells de la senyora princesa. Jo els beso en el teu nom, que ets el millor dels cavallers del món. Vet ací els ulls i la boca. Jo la bese per tu. Vet ací les seues cristal·lines mamelles, cadascuna de les quals jo tinc en una mà. Les bese per tu. Mira com són menudes, dures, blanques i llises. Tirant, ajudat de Laerdemavida, es posà junt a la princesa al seu llit, i per a que Carmesina no el veiera, ella es posà pel mig. Tirant, animat per Laerdemavida, la tocà fins que Carmesina se n'adonà i va començar a cridar. Totes les doncelles varen despertar-se i la viuda reposada, que ja sospitava alguna cosa, va anar a la cambra de la princesa. Laerdemavida va agafar Tirant i el feu botar pel terrat. En caure, Tirant es trencà una cama. Mentrestant, Laerdemavida intentava calmar Carmesina. Calleu, senyora, i no vulgueu difamar la vostra persona. Tinc por que no ho sente la senyora emperatriu. Calleu, que aquest és el vostre cavaller, que es deixarà morir per vos. L'emperatriu i les altres doncelles li han preguntat a Carmesina la causa dels crits. La princesa es va excusar dient que hi havia una rata al palau, que fins i tot li havia arrapat la cara. Els amics de Tirant, que el buscaven, escoltaven una veu que es queixava. Tirant va pensar que eren els homes de l'emperador i es feu passar per una ànima en pena, i els altres van començar a tenir por. Però Hipòlit, que va reconèixer la veu, s'hi va acostar. Senyor, voleu que us doni un bon consell? La vostra lesió no es podrà amagar, sobretot per l'enrenou que hi ha a palau. Cavalqueu, senyor, si podeu, i farem córrer la veu que el cavall s'ha caigut i us ha trencat la cama. L'emperatriu tornà a la seva cambra, dient que li feia mal el cap. Els metges van recomanar que descansara, però ella digué que eixa nit no dormiria molt. Quan quedà sola en la seva habitació, anà al balcó, on l'esperava Hipòlit. Entre besos i paraules d'amor anaren al llit. Al matí següent, la doncella Eliseu entrà a la cambra i, en veure Hipòlit, l'amagà en un recambró, ja que en aquell moment arribava l'emperador acompanyat dels metges. L'emperatriu li demanà a l'emperador més temps per dormir. Els metges recomanaren a l'emperador que la deixés dormir. Hipòlit passà 15 dies amagat a la cambra de l'emperatriu. Quan Tirant es recuperà, ell i Carmesina es confessaren de nou el seu amor i es casaren en secret. La viuda reposava organitzar un pla malèfic per a separar els enamorats. Els metges creuen que us anirà bé baixar a l'hort i entretenir-vos. Tinc un vestit del Corpus Christi, semblant al del jardiner. Laerdemavida se'l vestirà i farà bromes de les seues. La princesa va baixar a l'hort. Tirant, que també havia sigut enganyat per la viuda, estava en una habitació amb només una finestra i amb un espic que li permetia veure l'hort. Quan Tirant va veure Laerdemavida, va pensar que a l'hort era moro. Veia com s'acostava a la princesa i l'agafava les mans i li les besava. Després se li va costar molt i li va passar les mans sota les faldes. La viuda aprofità la tristor de Tirant per declarar-se-li, ja que n'estava enamorada, però Tirant fugí i buscà l'hortolà, a qui va degollar. Els turcs tornaren a l'ofensiva per mar i quan Tirant estava a punt de salpar rebé la visita de Laerdemavida, que intentava reconciliar els enamorats.
La nau es feu a la mar sense que Plaer de Mavida pogués baixar. La nau va naufragar. Plaer de Mavida va ser recollida per un vell moro que se l'emportà a viure a casa. Tirant va ser fet presoner per un alt dignatari del rei de Tremisen, que també estava en guerra contra Escariano, rei d'Etiòpia. Tirant va ser tret de la presó i aconseguia alliberar el rei de Tremisen, per la qual cosa es guanyà la simpatia d'aquest rei i l'amor de la seva filla Maragdina. La doncella s'oferia a Tirant, però ell es mantingué fidel a Carmesina. Tirant evangelitzava bona part de Barbària i aconseguí que Maragdina es casés amb Escariano. Els musulmans enviaren una ambaixadora. Aquesta no era altra que Plaer de Mavida. Tirant no la va reconèixer i ella aprofità per recriminar-li que hagués abandonat Carmesina. El cavaller bretó decidí tornar a Grècia, d'ajudar a expulsar els turcs. Va enviar un cavaller, Espersius, perquè demanés l'ajuda de Felip. Quan la nau d'Espersius estava a prop de l'illa de Lango, va naufragar. Espersius i els seus companys arribaren a terra i un pastor es va dir que a l'illa no hi havia pobles. Senyor, l'antic senyor de l'illa tenia una filla molt vella que es va convertir en drac. Viu i dorm en les coves d'un castell. Està esperant que algun cavaller la bese per a desfer el malefici. Molts cavallers ho han intentat, però tots fugen i moren de por quan la veuen en forma de drac. Espersius va decidir anar a alliberar la princesa, i al veure el drac va tenir por, però no es va moure. El drac el besà i ell es desplomà. En despertar, estava als braços de la bella princesa. Va passar la nit amb ella, i pel matí tornà amb els companys i el pastor. Amb el temps, anà més gent a l'illa i formaren una ciutat. Espersius i la seva princesa van viure feliços com a senyors de l'illa. La notícia que Tirant i els seus exèrcits tornaven a Constantinoble arribava ràpidament a la ciutat. La viuda reposada es va suïcidar. L'emperador cridà a Tirant i quan arribà feu la pau amb els turcs. Tirant entrà triomfalment a la capital grega, on l'emperador li donà el títol de Cèsar de l'imperi i la mà de Carmesina. Però encara quedaven ciutats en poder dels turcs i Tirant començà una campanya per alliberar-los. Ho va aconseguir, però agafà una pulmonia. Com estava a punt de morir, envià una carta a Carmesina. Tirant va morir de camí a Constantinoble. Quan Carmesina se n'assamentà, va córrer on s'havia disposat el cos del tirant. Carmesina, de dolor, va morir sobre el cos de Tirant, i l'emperador, veure el dolor de la seva filla, també va morir. Sobre la tomba dels enamorats escrigueren aquests versos. Lo cavaller que en armes fon lo fènix i la que fon de totes la pus bella, morts són ací, en esta xica tomba, dels quals lo món ressona viva fama, Tirant lo blanc i l'alta Carmesina. L'imperi, però, continuà amb els de l'emperadriu Hipòlit, amb qui es casà. Més tard, en enviudat, Hipòlit es tornà a casar amb una altra dona i el seu fill esdevingué el nou emperador. D'aquest perfecte home es van escriure molt bones i belles històries.